Bueno, per aquí estem tota la colla. Sí. Bueno, pues aquí tenim això. No sé si saldría, pero lo probamos. La baixada és més ràpida que per tenir sensació de... El parachute de los veranos. Tenim aquí la cúpula. Tío. La visita des de la planta 30. Déu-n'hi-do. 125 metres.